També us volen parlar del servei d'urgències de Son Espases, perquè ha atès més de 4.700 persones per Covid-19 durant aquestes tres ones de la pandèmia, ha gestionat més de 1.500 ingressos i d'aquests més de 250 han estat a les unitats de cures intensives. Són dades que ha notificat avui a la baixa el gerent de l'hospital, Josep Pomà, en compareixença al Parlament per explicar els criteris que s'han seguit per fer les proves de detecció del coronavirus entre els pacients que ingressaven a les instal·lacions. L'oposició li ha retret que hi hagués una època en què aquestes proves no es varen fer a tothom i sí a la resta dels hospitals. Pomà ha respost que el comitè de crisi va decidir el 28 d'octubre que es fessin proves PCR generalitzades a les persones a ingressar, una mesura que es va implementar el 2 de novembre. El desenvolupament de la sessió s'ajustarà a les regles de tota la població, en aquest cas. Tenim dubtes amb la seva explicació. Per quins motius, mentre aquestes proves de detecció es realitzaven a tots els hospitals de Balears, en canvi no es feien a Son Espases? No és perquè ho digui la consellera, els hi puc assegurar, ni perquè ara s'ha de més barat o més caro per estalviar. És perquè en aquell moment diu, bueno, escolta, anem a unificar un criteri, a pesar que el Ministeri no ens ha dit clarament què ha de fer, i se pren aquesta decisió, i el dia 2 se ratifica en el comitè de crisi, se ratifica, esto está implantado.